Bé, doncs baixem de la muntanya, tornem a la ciutat, ara hem de parlar d'animals i concretament de la problemàtica de les fòbies, els petards dels nostres animals domèstics. Avui en parlem amb el Simón López, auxiliar tècnic veterinari a Zoològic Veterinaris de Badalona, un centre que fa més de 25 anys que es dedica a l'atenció veterinària especialitzada d'espècies domèstiques, exòtiques, salvatges i de zoològic. Simón, bona tarda. Hola, bona tarda. També saludem a la nostra companya Paula Auger, de Ràdio Ciutat de Badalona. Paula, bona tarda. Bona tarda. Bé, doncs avui parlem d'una problemàtica molt comuna en aquesta època que s'acosta, arriben ja les revetlles i segurament que els amos dels gossos ja s'han de començar a preocupar per aquesta qüestió. Per què aquesta por als petards? Què és el que passa, Simón? Doncs bueno, aquí hi ha dos factors molt importants, que és el factor natural, ancestral, per així dir-ho, i el factor adquirit. Vale? Evidentment, si parlem d'un factor ancestral o natural, qualsevol animal a la vida natural, quan sent tro o llampecs, busca un refugi perquè sap que s'aproxima una tormenta i no és plat de bon gust, per així dir-ho. Llavors ja hi ha una por innata, per així dir-ho, a la majoria d'animals. A part, també, tant els gats com els gossos, els seus sentits són molt més potents que els nostres, el sentit de l'oïda, el sentit de l'olfacte. Llavors, clar, pensa, si no estic equivocat, un gos sent 5.000 vegades més, és capaç de sentir 5.000 vegades més que un humà. Llavors, clar, o sigui, la ona que rep és molt més potent que la que rebem nosaltres. A més, clar, estan els factors adquirits que, bueno, poden tindre pors per un mal maneig. O sigui, el que passa moltes vegades és quan el nostre gos està espantat perquè ha sentit una explosió d'un petard o d'un foc artificial, tenim tendència a acariciar-lo, a acaronar-lo, a dir no passa res, tranquil. I clar, això, una persona que té la capacitat d'entendre l'idioma sí que ho capta com això, estigues tranquil, però un gos que tu l'acaricies quan està espantat, estàs recompensant, per així dir-ho, aquesta conducta. Llavors li estem dient molt bé, estàs molt espantat, continua espantat, que ho estàs fent molt bé, vale? Jolín, llavors això ho hem de tenir fatal, en compte. Bueno, sí, mira, tenim tendència a personificar les mascotes quan no són persones, evidentment, no parlen el mateix idioma ni comprenen les coses de la mateixa manera. Llavors és una cosa que hem de tindre en compte, la sensibilització als petards, de si s'hauria de fer des de ben petits amb ajuda d'un etòleg, evidentment, que és l'especialista que estudia el comportament animal, amb consells i un estricte protocol per fer-ho. I Simón, sabem que cada any passa el mateix, per tant, què podem fer per preparar-nos i anticipar-nos ara que s'apropa el gran dia? Sobretot amb els gossos, què podem fer amb els gossos? El que hauríem de fer tots abans, si som atents, és portar-lo al veterinari i que el veterinari ens aconselli i ens faci un protocol d'actuació en condicions, vale? Després, nosaltres, a nivell particular, el que podem fer a casa és crear-li el que diem una zona de seguretat, no? Ha de disposar d'un refugi on amagar-se si ho vol. Idealment que aquest refugi estigui preparat amb antelació perquè el gos ja estigués acostumat a ell, no? Un refugi, em refereixo, pot ser, no sé, si el teu gos quan està espantat, nosaltres coneixem de manera particular coneix més a la seva mascota que al veterinari, no? I si tu saps que el gos quan està espantat es refugia al lavabo, doncs mira, és qüestió de condicionar el lavabo per aquella nit, a baixar les persianes, per intentar que traspassi una mica menys les zones sonores, una miqueta de foscor, si fa falta, doncs preparar una capsa de cartró perquè es pugui posar dintre. Són coses que hem de tindre en compte i, sobretot, no recompensar
aquesta conducta quan igual surt algun moment que està tremolant i tal, sembla dur dir-ho, però bueno, no intentar no acaronar-lo massa, ignorat dintre del possible, si el gos no està en perill, evidentment, si no està a punt del col·lapso, aquestes conductes i això. El que hauríem de fer abans és això, parlar amb un veterinari i acondicionar un refugi a casa. Jo, Simon, sóc inexperta, però a mi... Bueno, he escoltat que una altra opció també és posar la televisió o la ràdio perquè no sentin tant el soroll extern. Això pot ajudar o és fals? Pot ajudar, però això ho hauríem de fer en el moment de la revetlla, no abans, no? En el moment de la revetlla, quan estigui pues, la festa muntada i comenci els focs artificials, els espetars, pues, sí, posar una mica la televisió, la ràdio, per intentar amortir aquests sons una miqueta. Bueno, ajuda, és un mes a mes. Sí, sí, és un mes a mes. Això ho comentaves pels gossos. I pels gats, com ens podem anticipar? Què hem de fer? Bueno, els gats són una miqueta més complicats, perquè el caràcter és diferent. Ja sabem que la racionalitat no és la mateixa que un gos, no? Uh-huh. Llavors, bueno, en el cas dels gats, nosaltres el que recomanem és dies abans, inclús una setmaneta, és disposar d'esprais o difusors de feromones, que el que fan aquestes feromones és difícil de descriure, és tranquil·litzar-lo en certa manera, no? Identifiquen aquestes feromones, unes feromones que expiren per la cara dels gats, o sigui, la glàndula està a la cara, i, i el que fa és estimular-los a que estiguin una mica més tranquils, no? És una feromona, això, està fabricada així, d'aquesta manera, és la feromona facial felina. Que és la que fan marcar, o sigui, la que utilitzen per marcar el seu entorn segur, vale? Ja de manera natural. Llavors, si nosaltres pues, reforcem una miqueta aquesta feromona, pues, vulguis o no, igual pues això, li donem una mica més de tranquil·litat, vale? I després també és igual que el gos, també preparar un refugi, no intentar, o sigui, quan al moment de la verbena no treure'l del refugi, no obligar-lo fins que ell no vulgui sortir. Els gats són una mica més complicats. Perdona, que t'he interromput. No. Volia saber, i nosaltres com a humans, com podem actuar el dia dels petards dins de casa? Bueno, pues a veure, amb els gats hem d'anar una mica en compte, perquè un gat espantat i confós pot intentar fugir, vale? No és igual que un gos. Llavors és importantíssim vigilar que totes les finestres i portes estiguin ben tancades, vale? I recomanar sobretot que el gat tingui microxip per si ens despistem i surt pitant per alguna finestra, que després el podem recuperar amb el microxip. Vale? Això sempre. I això hem de tindre molt en compte amb els gats, eh? S'han en cuidado. Llavors, també pues, a baixar les persianes, que tingui finestra... Sí, totes les persianes que... Sí, perdona, baixar totes les persianes on... que puguis en aquest espai on tingui el seu refugi. I això, i deixar encesa la televisió o posar música per amagar els sorolls provinents de l'exterior, o sigui, de la mateixa manera que els gossos. Ja et dic que el més important en els gats és tancar bé les finestres, perquè un gat espantat i un gat confós hi ha risc de que pugui fugir, eh? I fins i tot existeix una opció que jo he descobert fa poc i estic utilitzant amb el meu gos ara, que és, no sé si coneixes els GPS aquests que ara estan de moda i que se'ls posa a l'animal i et diu el punt exacte on es troben en tot moment. Així que si algú perd la seva mascota pot ser una bona opció, oi? Està molt bé, exacte. Això és un bon recurs. De totes maneres, ja sabem que gossos i gats han d'estar xipats per llei, eh? Sí, el microxip és imprescindible, perquè davant de la llei la importància és... O sigui, si t'ha d'ajudar, la policia t'ajudarà a través del microxip. Encara que el gatet dugui posat el collar amb el GPS, que això és un recurs perfecte perquè pots sortir corrents tu darrere del gat i saber on t'estan en el moment real. Sí, està molt bé, està molt bé. Simon, com hem d'actuar el dia dels petards, però al carrer? Si nosaltres sortim al carrer, què hem de fer? A veure, al carrer, clar, evidentment hem d'evitar les situacions compromeses amb el gos, no? Hauríem d'intentar sortir en les hores. Ara, per desgràcia, abans de la verbena, ja, la gent ja està tirant petards 10 dies abans, no?
I això crec que hauria de sortir algun tipus de decret o llei que això estigués prohibit, perquè és suficient ja en un dia que estiguin 10 dies abans tirant pates. Pues hem d'anar a les zones, és algú de dos dits de front, no? Hem d'anar a les zones on no hi hagi massa soroll, sortir a hores on no hi hagi massa gent tirant petards i procurar pues, treure-li una mica del nucli de conflicte. és principalment el que hauríem de fer. Sí, el que no podem fer és apropar-lo a on estan tirant petards per intentar sensibilitzar-lo aquell dia, perquè el que faràs és que el gos entri en pànic i l'aterroritzis. Això és l'únic que no hem de fer, és procurar allunyar-lo tot el que puguem. Per tant, el que no hem de fer, que quedi clar, és apropar-lo sempre, mai apropar-lo als petards ni a qualsevol soroll que els pugui espantar, oi? Sí, sí, sí. El que no hem de fer és renyir-lo si s'espanta, o acaronar-lo, mai exposar-lo als petards per intentar que se li passi la por, ¿vale? I sobretot no fer servir fàrmacs que no s'hagin receptat per un veterinari, perquè poden tenir efectes adversos molt greus, no? Hi ha l'efecte paradoja, que es diu, que és que hi ha gent que, bueno, utilitza fàrmacs que el que fan és paralitzar el gos, bàsicament, però el gos continua tenint els sentits aguditzats. Llavors, clar, el gos no es pot moure, però el bombardeig de soroll i d'estímuls li continua arribant i el que passa és que pot entrar en xoc, perquè el gos no es pot moure, no es pot defendre ni pot refugiar-se, però no, o sigui, continua escoltant els petards i tot això. O sigui que s'ha d'anar molt de cuidado amb això. Per tant, si no, com tu has dit, no els podem acariciar i només els hem de deixar aquest refugi, no?, i que siguin ells sols, qui decideixin com volen estar, no? Sí, així seria. I hi ha alguna medicació que podem donar als nostres animals perquè estiguin més tranquils aquells dies? Sí, hi ha medicacions... Nosaltres som partidaris d'utilitzar medicacions naturals, que són medicacions que es comencen a donar una setmaneta abans, vale? I el dia de la revetlla es pot donar una dosis més gran o una doble dosis, com depèn l'animal, però bueno, sobretot que siguin medicacions que estiguin pautades per un veterinari. Mai intentar medicar el gos amb el que tenim per casa, amb diazepanes o prazolames o coses d'aquestes. Això s'ha d'anar amb molt de cuidado. Sí, hi ha medicacions, però han d'estar receptades per un veterinari. Quines són les espècies que normalment pateixen més els dies de... Bueno, el dia de Sant Joan, el dia de la revetlla? Home, les que més pateixen són els gossos i els gats, evidentment, i també aquí les aus. Les pobres aus del carrer tenen una mala nit. Penseu que la revetlla de Sant Joan es celebra amb la cria de moltíssimes espècies d'aus i, clar, provocar tot aquest bombardeig sonor. El que passa de vegades, per desgràcia, és que les aus fugen dels nius, inclús abandonen els nius amb els polls, perquè ja ho prenen com un lloc poc segur, vale? I per desgràcia es perden moltíssimes pollades i hi ha moltíssims nius abandonats. Això per acabar, Simon, un animal que no tenia por als petards pot acabar tenint-lo amb el pas del temps? Pot acabar tenint-lo. Aquí hem de tindre la feina nosaltres. És el que dèiem, no? Els comportaments adquirits. Hem de tindre, quan tenim un gos o tenim un gat, hem de ser conscients d'intentar sensibilitzar-lo des de que són petitets. És que res, perquè un dia que senti un petard de lluny, igual no passa res, o algo semblant, però bueno, sí que pot desenvolupar una trobada al carrer, per exemple, o sigui, de cop que li exploti un petard a la cara i senti un olor a pólvora, o sigui, relacionar aquesta olor i amb aquest soroll, a partir d'aquell moment segurament el gos cada vegada que senti olor a pólvora es posarà a tremolar, perquè associarà una mala experiència a partir d'aquesta olor que va associada amb el soroll, evidentment. Sí, ho pot desenvolupar. Sí. Doncs comencem a preparar-nos i a prevenir aquestes situacions. Avui n'hem parlat sobre el tema amb el Simon López, que és auxiliar tècnic veterinari a Zoològic Veterinaris de Badalona. Moltíssimes gràcies una vegada més. Bona tarda, Simon. Gràcies a vosaltres. Bona tarda. Fins una altra. Adéu-siau. Adéu, Paula. Bona tarda. Adéu.